Universitat Jaume I mostrarem la nostra solidaritat amb el poble valencià, guardant un minut de silenci al començament de l'acte que sabeu que celebrem el nostre aniversari. També és un dia important per a la Universitat Jaume I perquè otorguem la medalla a Joan Manuel Serrat. És un honor, és un privilegi per a la Universitat Jaume I comptant amb ell. No és la primera vegada que ve a la Universitat Jaume I, però a partir d'ara serà medalla UGI. I sense més, us dice en Joan Manuel Serrat. Bon dia. Estic a disposició. Bueno, com rep aquesta medalla? Què significa per a vostè? No me la rebo amb orgull i també amb humilitat, sabent el que representa una medalla com aquesta. I també amb una mica amb tristor, perquè no era el dia que m'esperava jo, ha estat un dia que ens ha sorprès a tots, amb dolor i amb el pensament, doncs, posat amb el dolor també de tota la gent que ahir, avui i els dies que vinguin patiran les conseqüències d'una desgràcia com la que s'ha produït a València. Serrat, suposo que serà també bonic o no rebre aquest reconeixement en una àrea de Mediterrània com és aquesta de Castelló, també tenint en compte l'especial que és la Mediterrània per a vostè. Sí, sempre és maco que et tractin bé, no? I sempre són agradables, no? les abraçades i rebre amor, però quan ho reps de casa sembla que és més dolç. En quina cançó se quedaria de tot el seu repertori? Mira que és complicat, sé que la pregunta és molt complicada, però alguna que sigui especial. És impossible de respondre, sobretot per mi, no? Cadascú tria les cançons en funció, les cançons que més s'estima, en funció d'ell mateix i de la seva relació amb aquella cançó, el que li ha passat, on el transporta aquella cançó, tot això, però a mi m'és absolutament impossible. Evidentment, sí que hi ha un grup de cançons, afortunadament un grup abundant de cançons, sense les que difícilment estaríem avui nosaltres aquí parlant. Però també la resta, les altres, han servit perquè aquestes que m'han ajudat tant, doncs, hagin donat el fruit que han donat.